Uy, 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 uy. La portera aquesta és la de l'any passat, no? Sí. Encara. Molt bé. Ui, ui, ui. Ui, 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 que fa poc. Bona, saco, eh? Hòstia. Quasi no tenim banqueta, no? Només hi ha dos noies. Dos o tres. Ui, ui. Fora. Ai, ai, ai. Sandra. Sandra. Ha tirat pegat de conya, eh? Sí, sí. No, sí. És un centre, ara. La portera aquesta. Ai, ai. Parella de seguidors. Molt bé, interessa. Hola. Això és trajada, eh? Que va, tan falta. Tan falta. Vaya jugadita, ¿eh? Sí, sí. Hostia, hostia. Es que rap, ¿eh? Bé, molt segura. Sí. Ui! La calecilla, eh? Ui, ui, ui. Molt bé! Porta allò. Ai, ai, ai. Oh, el palo! El palo! Que llàstima. Bona, Sara. Que no faci mal, ja, aquests seus punts. Molt bona, s'hi arriba, molt bona s'hi arriba. Ari. Xuta. Vamos, Rosa. Aquesta noia. No falla, no falla. Ui, Sandra. Ai, ai, ai. Ai, portera. Bona, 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 bona. Hòstia. La portera, tu. Ai. Ara. Ara sí. Mira, just. Just la mitja per on. Just el temps, eh? Hòstia, m'estic pitjor. Si es refreda, és pitjor. O sí, no sé. Com la busquen aquesta dotze? Piquen molt bé els corners, molt bé els piquen. Aquesta dotze és una pesadilla. A mi no m'ho semblava, però com que estava veient el d'allò... Bé... Va pensar que...
Espera. Oye, oye, oye. Oye, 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 oye. Te vas a la banda, no a córner. Bé, porteres, ja tenim porteres. Molt bé. Petita, res. Mira, mira, que ben picat. El segon pal, tu. No normal. Uf. Oh, com pica, tio. Bestial, Molt bé, tio. Ja te digo. Que porca, toca. Por favor, aquesta és bona. Autogol. Me piro, te lo juro. Gol, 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 gol. En el Atlántico. Bien, muy bien. Muy bien. Valiente. Uf, bueno. Mira, mira. Uf. Oh, qué bueno. Oye, oye. Tots dos llescas ya a la primera part. Vamos, a barraca. Uf. Ay, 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 ay. Mira, mira, mira cómo la busca. No. Uf. Uf. Venga, Dori, todo tuyo. Dori. Al córner. Sí, sí. Fuera. Bien. Chao, chao. Mira, la de fe, la de fe. ¿Qué te digo? Claro, para el tercer, ¿eh? Ya, ya. Ya te digo. Uy.
ya, ya, ni para tener.